de les qüestions en les que hem treballat des d'Acció Ciutadana és el tema de l'educació. Bàsicament ens hem centrat en el tema equipaments, que és el que ha d'estar portant més problemes i conflictes, etc. I el tema que s'està movent més. Llavors, simplement per posar en context, si m'he oblidat alguna cosa o hi ha alguna cosa important que no hem posat, doncs en qualsevol moment ho dieu. Però dic el bé, arran del creixement urbanístic que hi va haver a Santa Coloma i de l'augment de natalitat que això va comportar, doncs el 2006-2007 es va posar en funcionament l'Escola de les Vinyes amb dues línies i també el 2006-2007 l'Escola de la Colònia es va traslladar al nou edifici també amb dues línies. Es va obrir un curs després de Llar d'Infants Rojas Feliu, que està aquí de la, a Can Via, i el 2002-2003 i després va dir el 3 va tenir el 2008, es va crear una comissió per aconseguir tenir un institut aquí a Santa Coloma. Posteriorment, després d'aquest boom de natalitat, degut a molts factors, una crisi, etc., doncs hi ha hagut una davallada de natalitat i el primer que va passar és que el 2012 es va tancar la Llar d'Infants de la Colònia. Paral·lelament a això, l'Ajuntament va signar un acord de corresponsabilitat amb el Departament d'Ensenyament en matèria d'educació, en el qual entrava doncs, tot el tema de planificació escolar, etc., que es comprometien les dues entitats a col·laborar i a corresponsabilitzar-se en aquest tema. Al setembre del 2013, després de molt de treball de la comissió de l'Institut, etc., l'Ajuntament cedeix els terrenys, hi havia hagut una cessió d'uns altres terrenys, no sé per quina raó, això ho desconec, no es van posar en marxa allà a l'Institut i el 2013 l'Ajuntament va cedir els terrenys al costat de, del camp de futbol per la construcció d'un institut. El 2014 es va anunciar que aquest institut no s'ubicaria en els terrenys que tenia previst l'Ajuntament i que ja s'havien cedit, sinó que aquest institut s'ubicaria a l'escola de la Montpedrós. També el 2014 hi va haver mobilització ciutadana, doncs, suposo que tots coneixeu el que va passar, doncs, que hi va haver mobilitzacions des de les escoles, AMPAs, etc., per aconseguir doncs, que aquest institut sí que fos una realitat, però això no es va aconseguir, i també es va, per part de tot l'equip de l'Ajuntament, de tots els partits, es va signar una moció perquè es mantinguessin les tres escoles i per la construcció de l'institut, que es va portar al Parlament també en aquella època, però tampoc es va aconseguir que això succeís. Llavors, el 2014-2015, l'escola Montpedrós es va convertir en una escola de tancament progressiu i en aquell curs ja no va poder oferir les inscripcions a P3. I el gener del 2015 l'Ajuntament ja va renunciar als drets sobre el terreny que hi ha al costat del camp de futbol i va cedir els terrenys de l'escola Montpedrós a Generalitat perquè poguessin ubicar allà l'institut. Llavors, una mica per seguir el desenvolupament de l'institut, no? Doncs primer, quan es va aconseguir que aquí s'obrís l'institut, es va ubicar a les aules buides de l'Escola Pla de les Vinyes durant un curs. Després es va passar, quan ja s'havia construït, es va acabar de construir el centre cívic Can Baruta, ja s'hi va ubicar l'institut durant dos cursos, i en el segon curs ja una part de l'institut va passar en aules prefabricades al pati de l'Escola Montpedrós, i el curs 2014 ja es va deixar de fer servir el centre cívic Can Baruta, que ja es va començar a utilitzar com a tal, com a centre cívic, i l'institut va quedar entre els aularis prefabricats i l'interior de l'edifici de l'escola Montpedrós. Això simplement per fer una mica de línia del que ha anat passant, que és un tema molt complex i hi ha hagut moltes coses, però per fer un breu resum. Llavors, això és la unificació de la població de Santa Coloma, no? La gent de cada zona a quina escola li toca, diguem. Quan hi havia les tres escoles, mentre hi ha hagut les tres escoles, vaja, doncs, bueno, quedava així, no? La gent de la Colònia Güell i una part del Pla de les Vinyes tenia, i de Sant Roc, perdó, els tocava, diguem, anar a l'escola de Colònia Güell. Tota aquesta zona que s'alpina, canvia i cascantí a l'escola Montpedrós i aquesta part en vermell, doncs, a l'escola tenien assignada, diguem, l'escola del Pla de les Vinyes. Amb la nova situació que es planteja a partir d'ara, amb el tancament de l'escola Montpedrós i la situació de l'institut a l'edifici actual de l'escola Montpedrós, doncs la zonificació quedaria així. Tota la gent que actualment viu a Cesalpina, Can Via, Pineda, etc., i casc antic quedaria assignada a l'escola Colònia Güell. De fet, actualment la gent que s'havia d'inscriure a P3 doncs ja ho feia d'aquesta manera.
Sant Roc també i l'escola de les vinyes amb la zonificació que hi ha també. Llavors, aquesta situació actual doncs, quedaria així, el tancament de l'escola Montpedrós amb el seu trasllat a l'escola de la Colònia Güell, en horaris prefabricats, amb un terreny que sembla que Incasòl cediria a l'Ajuntament. Les obres d'ampliació de l'institut estan en fase, bueno, si ho sap més alta, no, potser en fase de redacció de projecte, i sembla que començarien al setembre del 2016. Hi hauria obres des del principi de curs, tant dins de l'edifici com al pati, i també sembla que al setembre del 2016 s'iniciaria el batxillerat, amb dos batxillerats. I bé, el que constatava és que no es coneix la concreció del full de ruta, no? Això és el que es farà, però com es farà, doncs no tenim gaire informació. Llavors, una mica amb tot aquest panorama, des d'Acció Ciutadana que hem fet, no? Explicant-nos una mica, doncs tenim un representant, que és el Mitchell, del Consell Escolar Municipal. Hem demanat diverses coses, que es canviï el reglament, per exemple, per fer que les actes siguin públiques. Actualment les actes del Consell Escolar Municipal no es poden consultar i ningú pot accedir com a públic en aquestes reunions. També vam demanar que es creessin comissions de treball perquè fos un òrgan més àgil i més proactiu, no? Que mentre no es reuneix doncs, poguéssim anar treballant i avançar-nos al que està passant. I això de moment no hi ha cap resposta. No? No volen. Als expedients municipals, com ja han explicat abans els regidors, doncs vam presentar una moció i vam votar a favor de la ILP d'Educació i també vam votar a favor d'una moció que va presentar Progrés per defensar doncs, que no es tanquessin aules a P3 ni línies. També vam fer una carta a serveis territorials perquè s'havien compromès a fer una reunió informativa de tot el full de ruta i del que teníem planificat aquest gener i això encara no s'ha produït. Vam reclamar aquesta reunió i la planificació perquè creiem que la carta els hi exposàvem, després ho veurem amb la taula, ho explicarà el Mitchell, que creiem que la planificació potser és deficient encara perquè no podrà absorbir tota la població de secundària. Ens van contestar aquesta carta, si algú la vol consultar la tenim aquí, no? Bé, ens van dir que una mica és el que hi ha, que s'ha adjudicat el contracte, bé, que tota la planificació que es fa és d'acord amb l'Ajuntament, amb qui es contrasta sempre i que es donaran resposta a les necessitats d'escolarització, però no ens diuen ni si faran, vaja, que no faran la reunió. No? I després també hem demanat informació de les despeses que fins ara ha tingut l'Ajuntament per ubicar l'Institut, per exemple, amb soterrament de la línia elèctrica quan es van instal·lar els horaris prefabricats al pati de l'Escola Montpedrós, doncs es va haver de soterrar una línia elèctrica, es va jardinar un mur de contenció, s'han fet reformes a l'interior de l'escola, tot això quins costos ha tingut, i per part del Departament d'Ensenyament doncs, també quines despeses hi ha hagut, perquè hi ha hagut trasllats de l'institut entre els diferents edificis, ara el pressupost que hi ha per l'ampliació de l'escola Montpedrós, la ubicació dels aularis a l'escola Montpedrós i també ara l'escola Colònia Güell per traslladar l'escola Montpedrós, les despeses de transport també doncs, de trasllat vaja, a totes les escoles, etc. Bé, aquí hem fet un estudi de quina, una estimació no, dels alumnes que s'inscriuran a l'institut, no sé si m'ho expliques tu més o menys, Molt breument, però davant de la necessitat de saber quin institut necessita el municipi, vam fer doncs, un estudi de totes les generacions, de quines edats, quanta gent hi ha, de cada generació quin percentatge se sol escolaritzar al municipi i quines ràtios doncs, normalment hi ha tant a primària com a secundària com a batxillerat. Llavors, amb tot això doncs, hem anat veient que s'aproxima un tsunami de dimensions importants. És a dir, ara la població escolaritzada... Mira, permeteu-me, però agafaré les dades que les pugui llegir. Però és important que noteu, per exemple, que si ara hi ha 450 alumnes escolaritzats, vull dir, ara, l'any vinent, 2016-2017, arribarem a tenir 610 aproximadament. És a dir, l'institut serà un institut de grans dimensions. De quantes? Doncs com a ningú ens ha donat la dada, doncs l'hem hagut de dissenyar, no? I te n'adones que el famós institut, que serà 4 més 2, això vol dir 4 línies
de secundària i dos batxillerats, en realitat durant 3 o 4 anys hi ha línies de 5 i 4. Llavors, clar, aquí hem fet molts actes de fe en aquest poble, de dir, bueno, creiem en ensenyament. I què passa? Que en ensenyament es posa un parche per l'any vinent. Creiem en ensenyament i ens posa un parche per l'altre any que ve. I els hi vam traslladar que estaven farts d'això. És a dir, el que volíem veure és una planificació real, perquè si no, no és planificació, és salve-se qui pueda. Llavors, la planificació real consistiria en que ens diguessin l'any 2022 com serà el nostre institut. És a dir, quantes aules hi hauran. Llavors, aquesta, tal com deia l'Isis, em pregunta, després d'haver fet aquest esforç per contestar les dades, etc., ensenyament em contesta que ja ens ho dirà quan acabi el projecte i de tota manera li dirà, ja ho està treballant amb l'Ajuntament. Jo, això en segle XXI és bastant insultant, no? De que uns representants locals s'adreixin a una administració per contrastar dades i et diguin que a tu això no t'interessa, doncs ens ha indignat tant com que, de fet, després ho plantejarem, hi ha una moció de sol·licitar doncs, la destitució de la persona que ens ha donat resposta d'aquesta manera. Per què? Doncs perquè la foto finish de l'institut no la tenim. És a dir, ara estem fent unes portes obertes i portarem els nanos amb un acte de fe, de dir, bueno, on te van els meus nens, perquè no sabem on van. Llavors, hi haurà laboratoris? De moment n'hi ha un, però desitjablement, i per altres escoles que hem vist, solen haver dos, un de Biologia i Geologia i l'altre de Física i Química. Hi haurà biblioteca? No n'hi ha biblioteca, no hi ha sales d'estudis. És una escola que quan tanca se'n van els nens, no hi ha un espai perquè els nens puguin ser una mica acollidora i puguin fer allà les seves feines en alguna sala. Sala de música? No ho sabem. Sala de plàstica? No ho sabem. Sala, 15 ordinadors per 600 nens? És la previsió. Metros de pati? Tenim menys de la meitat de metros de pati que normalment hi ha als estàndards de construcció d'institut 4+2. Teòricament aquest institut fa desdoblaments, però amb 4 assignatures. Més enllà de la valoració pedagògica que això es pugui fer, que jo no la faré jo perquè no entenc, però si realment és així, amb 4 assignatures que són castellà, català, anglès i mates, multiplicat per 3 desdoblaments, són aquestes aules estan a l'institut, no ho sabem. Llavors, com no sabem res de tot això i estem cansats d'actes de fe, doncs vam fer un estudi per dimensionar-ho i poder-ho contrastar que malauradament no hem pogut compartir amb ningú i encara seguim esperant. Ara la proposta que tenen és que a mitjans d'abril, la segona setmana d'abril, vindran a explicar-vos la foto que tenen, però molt anticipo que la foto que tenim, que tindrem serà la del 2016. 2017. Qui dia passa, any empeny. I el que estem reclamant és una foto molt diferent. Perdona, i el govern municipal té coneixement d'aquest anàlisi de creixement que s'ha fet? Mira, em sap greu dir que nosaltres des de fa temps que estem demanant que l'Ajuntament es doni les seves dades de creixement i ensenyament també. De creixement vol dir d'estimació d'escolarització. No ens han facilitat res. Nosaltres sí que li hem facilitat aquestes dades, però tampoc s'han ofert mai a contrastar-les. No s'han ofert mai a contrastar si el percentatge d'escolarització que hem previst és adequat o no, si les ràtios són adequades o no, igual hi ha algun tema urbanístic, com per exemple em consta que no és a Can Llull, o que hi ha un pla urbanístic que és, potser és relativament imminent, doncs que pugui faltar que alguna generació fins i tot sigui superior a la que nosaltres hem estimat. Aquest tipus de contrast no l'hem pogut fer. Llavors, què més hem fet des d'Acció Ciutadana? No? Doncs com han explicat també els regidors abans, vam dedicar un número gairebé exclusivament al tema de l'educació, amb dades, i bé, un article doncs, una mica de fons explicant la situació i el que nosaltres pensàvem. I també hem anat a bueno, l'última manifestació que es va convocar a la plaça Sant Jaume, per evitar el tancament d'aules, per evitar la massificació secundària, per reconstruir instituts, que no és un problema en el nostre municipi, és bastant, ja fa temps que tenim i és bastant greu, però passa a altres llocs, no? I unir a altra gent que demanava el mateix, no? Hi havia també un del Baix Llobregat, etc. I bé, així en un futur immediat, doncs, també ho deien els regidors, no? Hem redactat una moció per exigir la dimissió de la Direcció de Serveis Territorials per diverses raons, no? Perquè fa més de 10 anys que la tenim aquí, també si algú la vol consultar, almenys és un esborrany, però fa més de 10 anys que es coneix que això que hi havia aquest augment de natalitat, per tant hi ha hagut temps de sobres de planificar què es podia fer amb els equipaments escolars i això no ha passat.
Bé, aquesta manca de planificació ha provocat tancament d'una escola, provisionalitat en totes les ubicacions de l'institut, de moment. Per tant, això em sembla que no és correcte. Tota aquesta manca de planificació, com dèiem, ha afectat que hi hagi tota una zona del poble que s'haurà de desplaçar. També això té a veure amb el tema de transport, no? Tot el desplaçament de gent, d'alumnes cap a l'institut i de la gent de la part del poble cap a les escoles. Això tampoc està planificat. Bé, hi ha molts municipis amb la nostra població, amb les nostres condicions que tenen institut, són dels pocs municipis que encara no té institut definitiu. Tots els compromisos de serveis territorials i del Departament d'Ensenyament s'han complert. Deien que ens construïen l'institut el curs 2012-2013 i això no ha passat, i a partir d'aquí s'han anat complint els compromisos. Malgrat aquesta falta de compromisos, el nostre municipi hem col·laborat oferint un centre cívic amb despeses de l'Ajuntament per la instal·lació a l'institut. Anteriorment, quan els alumnes d'aquí s'havien d'anar a Sant Boi, a l'institut, etc. Per tant, des del nostre punt de vista, des del municipi s'ha ofert tota la cessió del terreny per construir l'institut. Per tant, des del nostre punt de vista, el municipi ha ofert totes les condicions perquè això passés. I després, que el principal argument que ha donat serveis territorials per la reconstrucció de l'institut és un tema econòmic, i també ens agradaria saber, ara ho hem demanat, les despeses que ha comportat fins ara tota aquesta provisionalitat, no? El desplaçament d'alumnes a les diferents espais, la instal·lació d'horaris prefabricats, etc. No? Totes aquestes despeses s'haurien de comptar i veure si això no hagués sigut possible, doncs, ja començar a construir l'institut. No? I per tot això demanem perquè tampoc, a partir d'ara tampoc coneixem quin futur, no? La planificació d'aquest full de ruta, no? Per tant, per tot això demanarem en el proper ple la dimissió de la Direcció de Serveis Territorials. Esperem que altres grups polítics o altres associacions s'assumin, si és més que estan d'acord en aquesta moció. I també hem de redactar, o volem redactar, una moció de reprovació a la gestió de la regidoria d'educació de la passada legislatura i d'aquesta, perquè creiem que no han defensat com haurien d'haver defensat tot l'interès del bé comú del poble en aquest aspecte de l'educació. En el ple, molts cops els regidors i gent del públic al ple els hi ha demanat, doncs, una proactivitat en aquest aspecte, i molts cops diuen que, doncs, des de serveis territorials simplement se'ls informa, els han anat informant del que ha anat passant i que ells no han pogut, doncs, fer més, diguem, i nosaltres creiem que això no hauria estat així. Per tant, redactarem també una moció en aquest sentit. Llavors, aquí ve la part que volíem discutir més amb vosaltres, a part de qualsevol cosa que vulgueu dir, no? Havia portat, doncs, quina havia de ser la posició d'Acció Ciutadana. Ens hem de mobilitzar, hem de convocar mobilitzacions i realment mostrar el nostre desacord amb aquesta situació, acceptar la situació actual i fer un seguiment, doncs, el més acurat possible o el més de prop de que se segueixi a partir d'ara el full de ruta que ens proposen, o quina ha de ser la nostra, no? A la coordinadora discutíem de quina ha de ser la nostra posició. Tampoc ho tenim clar, perquè no volíem que fer un debat sobre aquest tema, inclús si voleu al final, doncs, podem fer una votació. Molt bé, doncs.